Amb el Juanpi, tema average és una cosa que us la mireu amb aquestes alçades de temporada, ja no només amb Palència, sinó també amb Melilla, amb la resta d'equips. Creus que això tindrà un pes molt important en la classificació que tinguem al final de la Lliga? Sí, bueno, quan s'acosta el play-off, no, inevitablement no pots evitar pensar en el possible average i possibles futures classificacions, però sí que és veritat que un cop estàs dins del partit el primer objectiu és guanyar-lo, és a dir, anar a guanyar el partit i anar per totes, i un cop ja estàs guanyant el partit o veus que no pots arribar a guanyar o veus que no pots arribar a perdre, sí que penses en segon grau, no? I penses en possibles average i possibles futures classificacions, però quan estem dins del partit anem a guanyar i anem a fer la màxima diferència possible, i si dins d'aquí entra l'average, benvingut sigui, però el primer és la victòria, després ja vindrà l'average. Que nosaltres tinguem aleshores enfrontaments amb rivals directes d'aquí a final de temporada, tret de potser l'Osca, no? A l'última jornada, ens facilita una mica el fet de poder pensar més en això, justament, en el fet de dir, home, doncs ara tenim l'oportunitat de fer una més average o tot això. Sí, no, o sigui, a veure, tots som conscients, no?, que queden molts pocs partits pel play-off i que cada partit és important, i a més, si contra qui juguem són o poden ser rivals directes, encara té un grau d'importància molt més elevat, però bueno, jo penso que afrontem els partits amb la mateixa mentalitat que la primera volta, doncs anem a guanyar els partits, a intentar competir al màxim, independentment del calibre del rival que sigui, i llavors sí que un cop ja obtens la victòria o ja queden menys partits sí que vas mirant classificació, però encara que soni com a tòpic anem partit a partit i intentar guanyar-los o almenys competir-los tots. València, que dona la sensació de que vindrà aquí a cremar les naus, no? Vull dir, porten una molt mala ratxa últimament, han perdut la posició que tenien de privilegi a la taula, sembla que ja s'han oblidat de l'ascens directe i ara intentaran buscar el primer play-off, igual que nosaltres, no? I assegurar-se una bona classificació. T'esperes un rival molt més complicat del que va ser a la primera volta? Sí, jo penso que òbviament es venen de 4 derrotes seguides i per tant sortiran amb la ganivet a les dents. Però bueno, jo penso que això és una arma de doble fil, no? Penso que també s'hi pot jugar a la seva contra, perquè si penso que comencem el partit bé nosaltres, comencem amb molta intensitat i el partit va igualat, penso que la pressió els hi pot pesar al seu costat i els hi pot poder la ansietat, no?, del ser un club que porta anys sent reconegut i porta anys quedant amunt, un club que ara es troba en 4 derrotes consecutives, a punt dels play-off, que si entra, que si no entra, penso que la pressió que es puguin autoimposar ells mateixos ens pot jugar al nostre favor si la sabem controlar. L'experiència ens diu doncs, que la sortida de partit serà segurament el més important, tant la sortida de partit com potser fins i tot la sortida després del descans, no? Intentar parar els arreons que vulguin fer ells. Sí, penso que últimament hem aconseguit sortir nosaltres amb molt bona actitud i molt bona concentració, i també, clar, són dels que penso que tant a l'inici com del primer com del tercer quart poden marcar una mica l'esdevenida del partit, però bueno, això no vol dir res. L'exemple més clar tenim la setmana passada a Melilla, que vam sortir molt ficats al primer quart i després ens vam anar baixant el ritme, ens vam confiar, o ells també van tenir més en sèrio, va passar que vam acabar amb derrota. Per tant, jo penso que la intensitat l'hem de tenir els 4 quarts i anar per la victòria. Que li dèiem doncs, també al Juanpi, el tema del públic, és per demanar-li que aquesta vegada doncs, des del minut 0 estigui implicat amb l'equip, fins i tot abans de que comenci el partit, si és possible, per la pròpia importància que té. Sí. Òbviament no tenim cap queixa del públic dels aficionats fins a dia d'avui, perquè penso que estan omplint cada dia el pavelló quasi bé fins al de tot, i sí que és cert que hi ha un molt bon caliu i un molt bon ànim. Penso que l'afició i el fet de jugar a casa juga al nostre favor, ha de ser el sisè home, no?, que empenyi l'equip en moments tan difícils com fàcils, però també penso que ha de ser al revés, que hem de ser nosaltres, no?, que haguem de transmetre aquestes ganes i aquesta intensitat al públic per tal de que s'animi i ens ajudi a poder treure la victòria. El partit de la primera volta serveix de referent? Bueno, sí, home, està clar que vam anar allà, vam anar a competir, fins als últims 2, 3, 4 minuts no estava clar cap on es decantaria el partit, i sí que és cert que amb accions desafortunades se'ns en va anar la victòria, però jo penso que
que el que ens hem de fixar és en els partits que venim jugant fins ara, ens hem de centrar amb el nostre joc. Sí que sé que tenen jugadors molt reconeguts, molt experimentats i tot el club és una institució i és molt respectable, però bueno, un cop estàs dins la pista això no ho penses i penso que hem d'anar a morir des del primer minut i per tant a donar màxim a nosaltres. Una mica ho deia el Juanpi, no? Que la clau del partit pot ser posar el vostre ritme, posar la velocitat i no caure en els atacs 5 contra 5 com va passar la primera volta, potser. Sí, està clar que ho guanyarà l'equip que aconsegueixi imposar el seu ritme, no? No és el mateix el nostre ritme de jugadors joves, a córrer amunt i avall i molta velocitat, que no el seu ritme, no? Que tenen jugadors més veterans, més experimentats i ens agrada més jugar a mitja pista i 5 contra 5. Per això hem d'intentar des del primer minut imposar el nostre ritme, intentar caure les menys vegades possibles al seu 5 contra 5 i a les seves trampes, per dir-ho d'alguna manera, i ens hem de mantenir això centrats per poder treure el partit i no caure en el ritme que ells òbviament volen. A més hem vist en els últims partits de vegades que això de la joventut que tenim ens passa una mala passada a nivell de tècniques i coses d'aquest estil. Això entenc jo que també tindrà el seu pes en un partit com aquest perquè hi ha veteranos de guerra que saben perfectament què és el que han de fer per fer que saltin espurnes, no? Aquí hem de controlar molt també. Sí, bueno, a veure, és cert que l'experiència que té un jugador veterà és la mateixa que té un jove, no? Que tenim bastants a l'equip, jo el primer, no? Però penso que això té els seus avantatges i els seus inconvenients. Com a inconvenient, el mateix que has dit, no? Que els joves que no tenim tanta experiència és més fàcil treure'ls al partit i els veterans saben com picar-te o saben com fer coses, com fer pilleries, no? Però també penso que la joventut t'aporta una xispa, t'aporta una vitalitat i una intensitat que això molts veterans no ho aporten o no ho aconsegueixen aportar. Per tant, jo penso que hem de saber treure la part bona de la joventut que tenim i intentar evitar no caure en els paranys de la gent més experimentada o veterana. Al fil del que comentava el Carles al principi sobre els rivals directes que venen ara mateix, una mica també pot haver-hi la sensació que ara es decideix la classificació d'un equip que o pot aspirar a lideratge perquè encara es pot, o pot no classificar-se fins al play-off, que classificatòriament, matemàticament no està encara assegurat. Teniu aquesta sensació també des del vestidor que pot passar de tot ara? Bueno, no, sí, clar, òbviament no pots evitar pensar en el que pugui o deixi de passar, però jo penso que el que juga al nostre avantatge, a part de que ara mateix estem en un bon lloc de la classificació i a part de que el calendari no és el més fàcil que es podria tocar, però nosaltres tenim calendari difícil i molts altres equips també tenen calendari difícil, no som els únics. A part jo penso que el bo que tenim és que depenem només de nosaltres mateixos. Vull dir, la classificació que puguem arribar a tenir depèn únicament dels nostres resultats i això de depèn de nosaltres mateixos penso que pot jugar al nostre favor. O sigui, hem de sortir centrats, hem d'anar, com he dit abans, partit a partit i hem d'intentar no pensar en el que pot passar en el futur, sinó a cada partit anar a competir-lo, anar a guanyar i el que sigui serà. Nosaltres hem de centrar en competir i guanyar cada partit i l'altre ja vindrà pels seus propis mèrits. Lo que sea